Sí. Ja està. Només em queda, he portat un vinet, perquè tant de parlar de vi, si no provem el vi, la cosa no està bé. Posa vi, diu la cançó, que ara uns personatges especials mos cantaran. I anem a posar el vi. Necessitarem que col·laborem, perquè no hi haurà prou mans per fer així un servici d'estos espectaculars, d'acord? A més, vull que sàpiguen que quan prenguen vi no estiguin condicionats perquè no tinguin massa coneixement, perquè últimament pareix que si no has fet un màster no pugues prendre una copa de vi. Es comença perquè m'agrada o no m'agrada i ja està. Minifundi està fet de monastrell, de garnatxa, allí li diem giró, i de garnatxa tintorera, i té una sèrie d'elements que la gent, d'alguna manera professional de la cata, posa en paraules, ahí les tenen. Igual no troben tanta cosa. Si només es conformen en m'agrada i no m'agrada, ja és prou. Vaig a deixar-ho senzillament així. Però en un missatge final, per allò que ja que estem així davant de la gent, creguin-se que està en les seues mans canviar aquestes coses. I potser no és en grans històries, sinó senzillament en viure la nostra terra i apoyar-la. Veig moltes cares conegudes que celebre que estiguen així. Gràcies per acompanyar-me avui. I en això tornen a eixir estos xicots i ja acabem. No sé com serà el ritme. Cantaran, s'alçarem, agarrem copes, conforme vostès vulguin. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Bé, ara anem a posar banda sonora al vostre alcoholisme. No, jo em pensava que se n'anaven. Molt bé, molt bé. I per això reclamem la presència, o comptem amb un luxe, dos cracs que dins d'un ratet estaran actuant ahí fora a les 10 de la nit, el senyor Miquel Gil i el senyor Pep Jimeno Botifarra. Jo no toca res. Anem a veure, això era improvisat, no? Sí. Prepara't, Borja Penalba, que t'acabe de canviar en estos moments l'estructura de lo que anem a cantar. Això que t'escollons. Tu, agarra't com pugues. Fem, la casa d'Alberta posa un got a les palmeres, posa'm un got, jo tinc una pescatera a l'escollera i me n'anem. Això és improvisat, vull dir que estic explicant-li a Borja que li ho acabem de canviar tot. Vull dir que... És el que habitualment fa Borja, però li ho acaben de fer a ell. Sí, ara que aguanta està la el micro cosa. enxufat. Si a casa d'Alberta anàrem, tira-li, què faríem primer remot? És preguntar-li a Patrici si mos enfia un gotó. Un gotó d'or, o dos o tres, si no en tinguem prou, li'n farem posar més, ja li ho pagarem, i en tindré diners.
s'agarren de la cistella i els dos de parella se'n van per ahir. Pagell, quien compra pagell. Pagell, quien compra que el porte fresquet. Pagell, quien compra pagell. Pagell, quien compra que el porte fresquet. Passa